A 5.000 metros, anada blanc, 5.000, 6.000, al 12, un quart pic més alt, l'Island Peak, molt conegut pels escaladors, 6.000 i algo, i aquí, i pics, i més alts, tot rodejat. Ja he arribat als 5.000 i res de símptoma. Tot perfecte. Costa. Cansa. Tot això que rodeja.
Grecia, valtan la pena, havas fors, kudan. Ya es la etapa final. Aquí tenemos la glacera con esta gran base de Everest. Dulce. Wow. La glacera de abajo y de abajo. La gorra chef que es más allá de la última línea. Ya, así. Listen as the crowd would sing. Mirava, que allà he fet el cim. Bueno, no, el cim no, però el camp base, 5.500. Come on, yeah, come on! Come on!
Om Mani Padme Hum.